Bon dia, benvingudes i benvinguts a l'acte que clou aquest cicle de la metròpoli cohesionada, que, com sabeu, és el primer dels 4 cicles previstos en el procés participatiu Barcelona Demà Compromís Metropolità 2030, que està impulsant i organitzant el Pla Estratègic Metropolità de Barcelona, amb el suport de l'Àrea Metropolitana de Barcelona i la Diputació de Barcelona, i que compta també amb la col·laboració de moltes altres entitats i institucions de la regió metropolitana. Soc el Sergio Porcel, cap de l'àrea de cohesió social i urbana de l'Institut d'Estudis Regionals i Metropolitans de Barcelona i conduiré aquest acte que s'estructurarà principalment en 2 parts. En la primera part, els comissaris de la metròpoli cohesionada, la Teresa Bermúdez i el Benet Fuster, ens faran una primera síntesi de totes les propostes que han emergit dels debats i els diferents canals de participació que s'han fet durant aquestes últimes 3 setmanes, d'acord? Al voltant dels 3 eixos proposats i que han estructurat els debats, el d'habitatge, equilibri territorial i equitat social. Per tant, tindrem aquesta primera fotografia del que ha donat de si tot aquest procés participatiu i la segona part, el que farem serà com una conversa oberta en el que podreu participar tots els assistents i que l'objectiu serà bàsicament concretar totes aquestes propostes que han emergit en aquest procés, identificant les dificultats, els avantatges, els actors que s'haurien d'involucrar per fer viables aquestes propostes, per convertir-les en projectes i missions, per tant, per aterrar tot el que s'ha proposat durant tot aquest procés. D'acord? Posteriorment ja us explicaré com serà aquesta dinàmica de conversa oberta. De moment, comencem per aquesta primera part, per aquesta síntesi del que ha donat de si aquestes 3 setmanes de debat i, per tant, convido ja a entrar a la Teresa Bermúdez, al Benet Fuster, i també els acompanyarà la Luisa Pinto i la Maria Cortada, que formen part també de l'equip de Metròpoli Cohesionada. Sí? Ja estem totes. De moment, en aquesta primera part, el que sí que demano a la resta de participants és que no cliqueu al botó d'entrar fins que no acabi aquesta primera part. I quan finalitzi ja, com us deia, explicaré com procedirem per fer la conversa oberta. D'acord? Bé, us dono... Bé, doncs, com ha explicat el Sergio, venim de 3 setmanes de debat, que ha estat un debat que ha tingut lloc en les diferents taules rodones que es van fer al CCCB de Barcelona, a la Masia de Freixa de Terrassa, i que s'ha estès per l'espai web que s'havia habilitat per recollir-lo i per esprémer'l, per obtenir propostes d'actuació. I com que els debats són una cosa una mica difícil de domesticar, també està escampat per les xarxes i l'hem allargat en diferents converses amb persones expertes i segurament tindrem temps d'allargar-lo encara més. En tot cas, avui ens toca fer un resum breu d'aquests debats que hi ha hagut. Per cadascun dels 3 àmbits de debat destacarem els aspectes que han generat més consens, les propostes que es podrien convertir en missions i també aquelles qüestions que esperàvem que tinguessin més protagonisme però que han estat més aviat absents. En primer lloc, voldríem destacar que durant tot el cicle han sortit alguns temes transversals que han estat comuns als 3 àmbits. El primer és el de l'escala. Hi ha hagut una coincidència important en què hi ha problemes i necessitats que tenen lloc a escala metropolitana i, per tant, que qualsevol estratègia, qualsevol actuació que vulgui abordar aquests problemes i necessitats hauria de fer un salt d'escala, hauria de superar la fragmentació municipal i fer-se a escala de regió metropolitana. Entenc que aquí els del PEM estaran bastant contents perquè la seva hipòtesi de treball és bastant compartida per tothom. El segon tema de consens, molt relacionat amb aquest, és el de les capacitats municipals.
La metròpoli dels 164 municipis conté realitats molt diverses, hem vist, administracions de dimensions molt diferents, pressupostos molt desiguals, i durant aquesta setmana s'ha posat de manifest que cal coordinar recursos i que cal compartir-los, que calen mecanismes de redistribució intermunicipal per evitar que ciutadans pobres facin municipis pobres i viceversa, com deia Néstor Cabanyes en el debat de Terrassa. Cal pensar en formes de finançament capaces de donar resposta a les necessitats de la metròpoli, tenint en compte la diversitat i les desigualtats que hi ha entre persones i municipis, partint sempre d'un principi de solidaritat dins d'aquesta regió. Això entronca amb dues qüestions que han estat també bastant omnipresents als debats. D'una banda, la necessitat de teixir models de governança que articulin aquestes polítiques metropolitanes, i de l'altra, la necessitat de desenvolupar instruments que puguin créixer a les esquerdes d'una legislació que a vegades hem vist que no corre prou, que no és prou capaç d'adaptar-se als canvis de la realitat. Afortunadament, d'aquestes qüestions i sobretot de la governança se n'encarrega una altra metròpoli, per tant, avui ens podem centrar en altres coses. I en tot cas, i finalment, hi ha un darrer tema de consens, que és el de la necessitat de dades. Ens manquen dades i ens manca informació de qualitat que parteixi d'aquestes dades i ens ajudi a cartografiar millor les fractures, a identificar millor les desigualtats, a mesurar millor les vulnerabilitats que intuïm. Ens falten dades per fer una diagnosi comuna a la regió metropolitana, per dissenyar bones polítiques metropolitanes, per avaluar-les amb rigor. Ara, no sé si el Sergio ja està patint, perquè deu pensar que l'IRMB encara tindran més feina a partir d'ara, però no només ens cal recerca. De fet, aquests dies hem sentit que hi ha mancances importants en els registres administratius, que hi ha fenòmens que no queden registrats enlloc, que hi ha registres que no són públics i que hi ha registres públics que no són interoperables, que no ens permeten explotar aquestes dades ni construir una visió de conjunt de les dinàmiques que tenen lloc a la metròpoli. I com deia el Josep Wagner, també a Terrassa, potser no ens cal una identitat metropolitana per crear solidaritats intermunicipals, però sí que ens cal aprendre com funcionen les dinàmiques metropolitanes per estar més ben preparats i segurament més ben predisposats per intervenir. I per tant, ara anem al gra i comencem amb el següent àmbit de treball. Doncs ara donaríem pas a explicar-vos les conclusions de cada un dels... Perdona, Teresa, no se't sent. No. Potser amb els auriculars posant el micro més a prop. No. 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 Jo l'he sentida, per això, el primer cop que ha intervingut. Sí? Sí, jo també la sentia el primer cop. Hosti. Benet, potser pots proseguir tu amb l'exposició fins que la Teresa arregli el tema del micròfon? No se sent, Teresa. Pots continuar, Benet, o...? Recorda obrir el micro, Benet, sisplau. Val, gràcies. Deia que en la metròpoli cohesionada el dret a l'habitatge ha tingut una importància fonamental, de fet és un element central, que es considera per poder gaudir de tots els drets, ja que es considera la porta d'entrada a molts d'aquests drets. I és de consens, tal com diu el Comitè d'ESC, que hi ha aspectes que qualsevol habitatge ha de complir perquè pugui considerar-se adequat. La seguretat jurídica en la tinença, la disponibilitat de serveis materials i infraestructures, despeses, habitabilitat, accessibilitat, ubicació, adequació cultural, etc. Entenem que el dret a l'habitatge inclou el dret als subministraments bàsics, incloent l'accés a internet, i ha de permetre l'accés a la resta de serveis. En el debat sobre aquest repte s'ha reflexionat sobre les polítiques d'habitatge, els subministraments bàsics, la rehabilitació i la política de rendes. En comú hi ha 3 qüestions. En primer lloc, que les polítiques socials no s'han de dedicar només a contenir emergències, que cal iniciar processos de reflexió estratègica que incideixin sobre les causes estructurals que actualment impedeixen la garantia dels drets, que els diferents actors
volen formar part del debat que s'ha obert sobre les polítiques metropolitanes, que cal generar espais de diàleg i donar més eines als ens locals per fer front als reptes globals, perquè tots els municipis puguin progressar per igual respectant les identitats de cadascun, que el municipi on es visqui no sigui un condicionant a l'hora de decidir l'accés als drets ni sigui una font de segregació, que quan parlem de drets parlem d'aquells elements de benestar que es proveeixen fora del mercat, independentment dels ingressos i de la capacitat de compra que tinguin les persones. Les idees principals relacionades amb la situació de l'habitatge és que els municipis metropolitans pateixen una forta pressió per l'expulsió de població de Barcelona degut a l'augment de preus de l'habitatge i, per tant, que l'habitatge és un element central dels moviments de població dins de la metròpoli, que cal aconseguir que una part més gran de l'habitatge sigui proveït de forma pública, cooperativa, sense ànim de lucre. En relació als subministraments, que és un altre dels elements que ha tingut importància en aquest bloc, és que el dret als subministraments bàsics de les persones en situació de pobresa, malgrat que està garantit per la legislació actual, depèn molt dels municipis i del seu grau de vetllar pel compliment d'aquestes lleis, que es poden explorar aliances entre actors locals diversos, comunitats de veïns, associacions, cooperatives, per tal d'autoproduir energia a partir de fonts renovables i repartir-la entre aquests actors i autoconsumir-la. Pel que fa a les polítiques de garantia de rendes, s'ha vist bastant que allà on no arriba aquesta provisió pública i comunitària de benestar, doncs cal garantir un poder de compra mínim a les llars i que les polítiques de renda són una qüestió urgent a la regió metropolitana per esmorteir l'impacte de la crisi social i harmonitzar els sistemes de protecció social dels diferents municipis. I, finalment, relacionat amb la rehabilitació, perquè és un tema que es considera que pot tenir un impuls potent, dels fons Next Generation, etc., doncs es constata una necessitat de rehabilitació del parc d'habitatge actual des de l'òptica de la sostenibilitat i l'eficiència energètica. I això, es considera que els fons europeus, aquests Next Generation, que poden tenir una quantia important, en algun moment s'ha dit d'entre 60 i 70.000 milions d'euros a l'estat espanyol, doncs poden ser una oportunitat per impulsar processos de regeneració urbana. D'entre les propostes concretes, que podrien convertir-se en reptes missionitzables, doncs, s'ha dit que les polítiques d'habitatge han de ser supramunicipals, en col·laboració amb els operadors privats, amb lucre limitat i cooperatius. S'ha parlat d'establir regulacions perquè els nous desenvolupaments i la renovació urbana també serveixin per generar habitatge assequible en sòl consolidat. S'ha dit molt sovint que cal un operador metropolità, que potser inicialment podria tenir un encàrrec modest i molt delimitat, però per anar-lo fent créixer, per exemple, començar amb un instrument metropolità que captés habitatge o intentés mobilitzar habitatge buit, potser fent coses que els costen a alguns municipis petits i mitjans, com fent disciplina administrativa o disciplina urbanística de manera conjunta, i que aquest operador també s'ha dit que hauria de poder gestionar una borsa de lloguer metropolitana amb l'habitatge que es mobilitzés. S'ha dit que es podria fer una diagnosi de les situacions de sensellarisme a la metròpoli i de les respostes desiguals que es donen en els diferents municipis. S'ha parlat d'unificar els criteris per l'empadronament sense domicili fix, que és la porta d'entrada dels drets per persones en situació d'exclusió residencial, d'explorar noves fórmules de gestió, de la gestió de l'aigua i de l'energia, de crear un observatori metropolità de l'aigua, de potenciar les comunitats energètiques. S'ha fet proposta també de crear un sistema multiprestacional que combini diferents necessitats, multiprestacional de prestacions o transferències econòmiques que combini diferents necessitats a cobrir, esglaonats segons els nivells de les diferents administracions. En aquest cas, les administracions locals podrien complementar les prestacions que ja fan altres, però en tot cas estaria bé que això es fes des d'aquesta mirada atenta a les necessitats comunes a la metròpoli. I s'ha proposat la creació d'una agència de gestió de prestacions precisament que pogués fer això, aquestes transferències econòmiques de caràcter més o menys harmonitzat. Dins dels temes absents, que nosaltres pensàvem que serien més presents i que no han acabat de sortir gaire, el que destacàvem és l'habitatge turístic i el seu impacte, que és un tema que esperàvem que tingués més protagonisme i que no ha acabat de sortir. I si voleu, doncs ja continuo jo també amb el següent àmbit, que és el que en dèiem equilibri i integració territorial. En aquest àmbit, de fet, també hem parlat molt d'habitatge, perquè hem parlat molt de segregació residencial, de la segregació i els seus problemes, que de fet ha estat potser el primer gran tema de consens. S'ha dit que la segregació residencial ha fet un salt d'escala i que la segregació es dona a escala metropolitana, no només entre barris, sinó que, de fet, en bona mesura entre municipis,
que aquesta segregació metropolitana és causa de desigualtats entre persones i entre territoris i que aquestes desigualtats cada vegada estan més interrelacionades i de retruc fan que tinguem grans desigualtats en la capacitat de despesa dels ajuntaments i, per tant, que, ja ho hem dit i ho repetim, que són necessàries polítiques a nivell supramunicipal per trencar barreres d'accés a determinats serveis, que cal prendre consciència d'aquestes dinàmiques de segregació per entendre-ho com un problema conjunt que requereix, doncs això, accions compartides. El segon gran tema de consens en aquest bloc, bastant relacionat amb aquest, i de fet acaba d'esmentar al principi, és el dels recursos. Hi ha una percepció molt estesa que cal redistribuir els beneficis i les càrregues socials a la metròpoli entre els diferents municipis de la regió. De fet, s'ha dit fins i tot que és impossible fer metròpoli sense compartir ingressos i despeses i fins i tot algú es va atrevir a proposar alguns ingressos que s'havien de compartir. Hi ha ingressos que són metropolitans, es podien compartir, com aquells que generen les grans infraestructures o el turisme. Si bé hi ha hagut un gran consens a l'hora de constatar que cal compartir recursos entre municipis, hi ha hagut molta diversitat de propostes a l'hora d'imaginar com s'haurien d'invertir aquests recursos. Una de les propostes més recurrents possiblement ha estat la d'harmonitzar les carteres de serveis o com a mínim establir uns mínims municipals que garanteixin això, uns mínims a tots els municipis, però fins i tot hi ha hagut altres propostes més agosarades com la de promoure que els ciutadans de la metròpoli puguin gaudir dels serveis de tots els municipis a tots els municipis. En aquest bloc hem parlat també molt d'urbanisme. Hem dit que hi havia un urbanisme que s'havia caracteritzat per transformar el sòl, per convertir el sòl agrícola en sòl urbà, i s'ha dit que aquest paradigma està esgotat, que hem de pensar en coses noves. Bàsicament se'n subratllaven dues. D'una banda, renovar la ciutat i resoldre la segregació, i de l'altra, protegir i donar valor al sòl no urbanitzable. De fet, una idea que ha anat sortint sovint és que la metròpoli es relliga amb habitatge i amb vies toves. Hi havia qui parlava de senders metropolitans i altres vies que facilitin una mobilitat activa. I parlant de mobilitat, vam sentir la Ruth Lamas que deia que el transport públic no pot connectar-ho tot amb tot, que el transport públic requereix una densitat mínima i, de fet, és una densitat mínima que la requereixen qualsevol mena de serveis. Hem parlat i hem dit sovint que cal fer un ús eficient del territori i que cal estar alerta davant de dinàmiques residencials cap a la baixa densitat que es diu que la Covid podria estar fent reaparèixer i que comporten, òbviament, uns quants problemes, no només el de la dependència del transport privat. Un altre tema, potser el darrer ja d'aquest bloc, que ha estat bastant freqüent o que ha aparegut freqüentment és la necessitat de generar densitat. Ha estat una reflexió que ha sortit també sovint als debats. La densitat com a condició prèvia de moltes de les intervencions que calen. Potser la pregunta que hem respost menys és com generar intensitat urbana, com generar compacitat. Algunes orientacions sí que han aparegut. Per exemple, la Maria Buigas ens deia un dia, quan demanava això de densitat, en una estructura modular, posava un exemple bastant divertit, o feia una analogia curiosa que deia podem abaixar el foc de Barcelona perquè a altres llocs el puguin pujar, deia, però amb el foc segurament passa una cosa semblant amb el transport, no el podem portar tot arreu, per tant cal pensar una mica exactament on potenciem determinades coses. En tot cas, anem a les propostes concretes que podrien esdevenir reptes en aquest bloc. En primer lloc, una idea que s'ha repetit és que cal prioritzar projectes comuns d'escala metropolitana. Es posava el focus en que il·lusionin i que afavoreixin, que facilitin la coordinació entre municipis. Bàsicament perquè això, vull dir que hi ha moments en què hi ha una certa tensió, certs conflictes d'interessos i, per tant, posar el focus en aquelles coses que puguin generar consens i facilitar la coordinació és creu important. S'ha dit que hi ha algunes evidències que demostren els beneficis de les polítiques de renovació urbana, així com de la inversió en educació i protecció social. No obstant això, per fonamentar millor les intervencions que fem, ens cal millorar el coneixement sobre quines polítiques poden crear beneficis autosostinguts a mig i llarg termini. Aquesta qüestió del coneixement que també reapareixia bastant en aquest bloc. Una altra proposta que ha aparegut sovint és que cal aclarir quines són les condicions de vida mínimes o les condicions de benestar mínimes a la regió metropolitana. De fet, és respondre a la pregunta de què vol dir qualitat urbana en una societat tan heterogènia com la nostra. S'ha dit molt sovint que cal harmonitzar carteres de serveis amb propostes molt diverses, com per exemple crear una targeta metropolitana de serveis compartits. Ha estat una altra de les propostes recurrents, pensar en instruments que permetin equiparar els nivells d'accés als serveis per tot el territori. El rerefons d'aquesta proposta de cartera comuna és una solidaritat metropolitana que es podria materialitzar segurament d'altres maneres. S'ha parlat de compartir certs ingressos de despeses, però també de compartir altres recursos com serveis, sòl, edificis buits i un llarg etcètera. Fer un inventari d'aquests recursos, començant possiblement pel patrimoni de sòl i habitatge, és una altra de les propostes que hem sentit sovint. Una idea omnipresent, la referència a la llei de barris.
ha estat una de les propostes més repetides, invertir en territoris, invertir en aquells territoris amb més concentració de necessitats. En aquesta línia, mobilitat, habitatge, educació, són elements que s'han considerat claus per millorar l'equilibri i l'integració territorial i atenuar les fractures de la regió metropolitana. S'ha parlat d'equipaments polifuncionals, s'ha dit que poden generar fluxos urbans, que permeten cosir barris, i s'ha dit també que concentrar alguns equipaments, reforçar polaritats en ciutats intermèdies pot generar cohesió i pot facilitar aquesta barreja d'usos i persones. I algú fins i tot ha dit que una llei de barris no és suficient, que no n'hi ha prou amb inversió i que cal donar complexitat urbana a la regió, promovent habitatges diversos, promovent dinamisme econòmic a diferents llocs per reequilibrar la població i per generar barris i municipis més diversos, més heterogenis. Vaig directament als temes absents i tanco aquest bloc. Hem parlat molt de classe o d'ingressos i hem parlat una mica d'origen, però no hem parlat gaire d'envelliment ni d'emancipació, que són elements que poden ser importants a l'hora de marcar noves fractures i noves dinàmiques de segregació. Hem parlat d'una metròpoli atenta a les necessitats quotidianes, ha sortit, les necessitats de la vida quotidiana, però no hem aprofundit gaire en quins impactes tenen aquestes noves dinàmiques metropolitanes en les desigualtats de gènere. I per acabar, així una nota una mica positiva en aquest bloc, hem parlat molt de fractures, de riscos, de vulnerabilitats, però potser hem parlat poc de quins són els llocs d'oportunitat i com els podríem potenciar. I passem al darrer dels àmbits, no sé si... Vale, sí. No se't sent, Teresa. Perdona. Pots continuar tu, Benet? I si... Ja sé que és demanar-te molt, però si pots ser una mica breu ja perquè ens estem ja passant de temps. Gràcies. Doncs miro d'acabar jo i molt breument. Les idees principals d'aquest últim bloc ha sortit molt sovint el canvi de les estructures familiars, els temes vinculats a l'envelliment i els reptes que implica, les migracions, l'augment de la soledat no volguda com a aspectes importants a tenir en compte, com generen noves demandes en el sistema de cures i, per tant, han de portar-nos a repensar el sistema de benestar. S'ha dit que hem d'avançar cap a una metròpoli cohesionada amb eines i estructures per enfortir comunitats, que cal garantir espais de connexió entre la ciutadania precisament per aconseguir aquestes coses, que el model de gestió ha d'estar orientat a la transformació social i ha d'estar basat en una nova governança conjunta amb les organitzacions socials o amb les associacions. Vaig a les propostes concretes, doncs, i així abrogem una mica. S'ha parlat molt d'incorporar la comunitat com una part important de la política pública. Esmentava, em sembla que era la Sara Moreno, el diamant de les cures. Deia que hi ha molts exemples que són replicables a escala metropolitana i que fins i tot es podrien unificar en un sol municipi, els radars, alguns temes de cohousing, certs models d'atenció a les persones, que realment podrien portar-nos a configurar un model d'atenció diferent i més adaptat a aquests nous requeriments de benestar. S'ha proposat la creació d'una xarxa potent de centres de dia, una mica en aquesta línia de que cal reforçar el sistema de cures, però que cal fer-ho des d'elements sòlids, estructurals. Pensant que aquesta mena d'equipaments poden esdevenir espais de socialització, poden generar espais de trobada. I els temes absents en aquest àmbit són temes que nosaltres pensàvem que tindrien potser una mica més d'importància, és la digitalització com a font de cohesió i d'oportunitats, però també com a origen de nous riscos a desigualtats. Ha estat bastant absent el rol dels serveis socials i el potencial que implica, perquè són un element molt destacat de la política local, però a la vegada hi ha una gran heterogeneïtat, amb diferències de criteris importants i d'aplicació de la normativa. Hem parlat molt aquí, i hi ha propostes, o moltes propostes que s'han fet eren en la línia de millorar la recerca i la innovació social, que permetin dissenyar polítiques públiques més flexibles, que s'adaptin millor, que responguin millor a aquests contextos canviants. I si bé hem parlat molt de cicle de vida i de cures, ho hem fet d'una manera molt focalitzada en els processos d'envelliment, però no hem parlat gaire, també ens ha sorprès, ni d'infància ni de joventut, malgrat que els indicadors d'emancipació i de fecunditat també ens haurien de fer pensar que aquests col·lectius els passen coses. I ho deixem aquí per intentar-nos cenyir
temps. Molt bé. Bueno, moltíssimes gràcies, Benet, per l'esforç i perdoneu pels problemes tècnics de darrera hora. Bé, passem ja a la segona part d'aquesta conversa oberta. Primer, abans volia recordar que l'acte s'està enregistrant i que, per tant, la gravació es podrà consultar a la plataforma de Barcelona Demà Participa, d'acord? I bé, com us deia, els comissaris ja han posat sobre la taula tots aquests elements que han emergit d'aquestes 3 setmanes de debat i de participació. Per tant, donem pas ja a aquesta segona part i llavors demanaria, si us plau, si poguéssiu anar abandonant les pantalles i que es van incorporant al cercle inicial, que estaria format per la Flàvia Reina, la Maria Cisternas, la Maite Fibla i el Francesc Patricio. D'acord? Us explico més o menys, abans de començar, la dinàmica d'aquesta conversa. Si podeu silenciar els micros, de moment. Bé, com veieu, l'aplicació amb la que ens estem connectant només permet aquestes 5 pantalles. Per tant, només hi haurà 5 persones que podran aparèixer i participar. Veieu que teniu a baix el botó vermell o verd per entrar i sortir de la conversa i, per tant, es tracta de que sigui una conversa fluida en la que, bàsicament, l'objectiu, com us deia a l'inici, és aterrar les diferents propostes que han explicat els comissaris, fent l'èmfasi en les dificultats, les avantatges, quins actors s'haurien d'implicar, com es podrien fer viables aquestes propostes. I res més. Primer començarem amb aquest cercle inicial i a mesura que vagin acabant les seves intervencions, les persones aniran abandonant aquesta sala, de manera que sempre hi haurà un seient disponible perquè qui vulgui entrar a participar ho pugui fer. D'acord? Doncs em sembla que falta algú per incorporar-se. És la Flàvia Reina, no sé si està... Crec que no hi és. Bé, doncs continuem. Ja s'aniran incorporant més persones. Bé, iniciem aquesta conversa oberta. Us faré 3 preguntes principalment per iniciar la conversa i vosaltres mateixes ja anireu fent les vostres intervencions. Volia plantejar, en primer lloc, què podeu aportar des de la vostra expertesa a totes aquestes propostes i projectes o missions que s'han anat esmentant fins ara en la primera intervenció de síntesi. Després, que considereu quines amenaces o oportunitats tenen cadascuna d'elles, quins aspectes també s'haurien de considerar per fer-les viables. I, per últim, quines altres qüestions s'han de tenir en compte també pel que fa al marc institucional i la conjuntura actual per fer-les viables. Bàsicament, això serien les qüestions principals sobre les quals ens agradaria que anéssiu conversant. I quan vulgueu, podeu començar. La Maria, si vols començar tu. A veure, em sentiu bé, així? Sí. Heu dit tantes coses, no? El resum del Benet, no sé què puc aportar jo, perquè aquestes coses, vull dir que hi ha una feinada aquí darrere, no?
l'anàlisi, en el diagnòstic del que passa, coincideixo amb moltes de les coses que s'han dit. De fet, jo havia preparat avui una intervenció sobre el finançament, els ingressos, les despeses, no? Només ens recordem de la perifèria quan hi col·loquem aquelles activitats que a Barcelona no hi caben. Però després, a nivell d'ingressos, l'activitat econòmica se segueix centrant, perquè fa 100 anys que és així, això no és conjuntural, i la tendència serà que serà cada vegada més. I ens costa molt, no?, descentralitzar aquesta activitat econòmica. Llavors, externalitzem allò que a Barcelona no hi cap, no? Ara el discurs és, bueno, anem a construir l'habitatge social que a Barcelona no hi cap a la metròpoli, però també ens trobem que això no és exactament factible, perquè la metròpoli també ha crescut molt, de manera més dispersa, menys articulada, amb un urbanisme en molts llocs molt menys interessant, i això doncs, també compromet espais naturals que tenen molt de valor. Crec que ho ha dit el Benet, parlava d'això de les vies toves i els senders metropolitans i com es relliguen els habitatges, que és exactament el valor que li donem a la perifèria, i més després de la pandèmia, no? Que al final la nostra... El gran actiu que tenen aquests llocs és el seu encant perquè estan inacabats, perquè no tenen aquest caràcter urbà dens central que té Barcelona, no? Per tant, la contraposició centre-perifèria, un dels actius que pot tenir la perifèria és que és molt diferent i això s'ha d'incentivar. Sobre altres coses que heu dit, no? Com podem ajudar a concretar tot això? Perquè la diagnosi és completíssima i hi ha molts instruments que funcionen, la mateixa llei de barris, i els anem sofisticant, els diem noms i després ens inventem coses que fa molts anys que estan inventades, però en realitat del que es tracta, de dotar de recursos les àrees que històricament han estat més castigades. I si no hi ha recursos, perquè aquesta també és una cosa que hem de tenir en ment, que els recursos no són il·limitats i en tot cas han d'anar als serveis socials i a les escoles, en canvi l'urbanisme té aquesta capacitat de que amb creativitat es poden fer moltes coses. No? La creativitat encara no està sotmesa a la llei del capitalisme i és igual de creatiu actuar en una perifèria, o pot arribar a ser més creatiu i més productiu treballar en una perifèria que en un centre. I llavors una mica que crec que l'exercici que convé és actuar una mica per projectes, no? Passar de les idees a l'execució de les coses. Cerdà, diguéssim, també tenia moltes idees però les va materialitzar. Els projectes de transformació dels primers ajuntaments democràtics, moltes de les reserves de sòl que ara hi ha en els municipis metropolitans es van fer precisament durant els primers ajuntaments democràtics, amb moltes lluites veïnals, confrontant el que deia un pla superior que era massa gros i que estava dibuixat amb una taca massa grossa, no? Que era el Pla Nacional Metropolità. I en aquest sentit també qüestionar coses, no? Com això del cal un operador metropolità per fer l'habitatge social. No ho sé, o cal dotar tècnicament els municipis perquè puguin dur a terme això, no? Perquè també ens podem trobar que el conflicte sigui etern, que hi hagi un operador que tingui 1.500 projectes a la carpeta i que a l'hora d'aterrar-los no conegui els llocs, no conegui les dificultats. No sé si més gros és més eficaç. Jo crec que més petit i amb més coneixement sobre el territori de vegades es pot arribar a ser més efectiu, no? Que és del que es tracta. O sigui, ara també el que necessitem és eficàcia i evitar dualitats o triplicitats supramunicipals, perquè d'organismes que actuen, que intenten, diguéssim, intentar compensar les diferències en despeses per habitants entre Barcelona i la metròpoli ho intenten fer moltes administracions, però no acaben d'aconseguir el mateix resultat, no? Llavors, sí que penso que si el que volem és millorar, si no amb recursos, perquè no sé, tant de bo aconseguíssim, però si no es pot arribar a compensar amb recursos, doncs s'haurà de compensar amb idees, amb projectes bons i que aprofitin, no? Aquest caràcter absolutament diferent. Una cosa que penso que la perifèria té, o que no té la centralitat, és aquesta cosa de lligar cultura i natura, no? Crec que aquí hi ha molt recorregut a explotar. Són dos valors que poden atreure moltíssima gent i, per tant, fomentar l'intercanvi i fer-nos sentir més metropolitans en el sentit que una persona que visqui a Barcelona trepitgi assíduament els caps de setmana a altres llocs de la metròpoli.
jo m'havia preparat una mica això, la diferència de despesa entre un municipi com Santa Coloma de Cervelló, no? Que té 8.000 habitants, i Barcelona, que com sabeu té 1.700.000, no? El pressupost municipal de Santa Coloma és de 7,5 milions. A Barcelona són 3.000 milions. La despesa per habitant en un lloc i l'altre no té res a veure, no? Un lloc són 900 euros, a l'altre són 1.800. Però, en canvi, Santa Coloma de Cervelló té un patrimoni bestial, natural i arquitectònic, i el que no té recursos per omplir-lo. Llavors, perquè la capacitat d'inversió anual d'un ajuntament com el de Santa Coloma de Cervelló és molt, molt baixa. Igual doncs tenen 800.000 o 900.000 euros per invertir, no? Cada any. I amb això no renoves un edifici o no poses en valor tot el patrimoni necessari que hi ha. Llavors, què penso? Doncs que caldrà prioritzar i caldrà actuar per projectes. O sigui, hi ha un moment en què s'ha de dibuixar exactament on han d'anar cadascuna de les activitats i dotar-les pressupostàriament. Clar, i caldrà també generar aquestes dinàmiques de redistribució dels recursos i la manera de com fer-les viable, en base a quina governança ha d'haver-hi per portar-la a terme, aquesta redistribució de recursos. Donem pas a la resta de persones, si volen comentar alguna cosa també. Maite, si vols. Hola, bon dia. En primer lloc, moltíssimes gràcies per haver-nos convidat a participar d'aquesta taula i d'aquest debat, que realment és molt, molt, molt interessant. Jo no soc experta en temes de desenvolupament metropolità. Jo, sobretot, estic centrada en el que és l'impuls de la innovació social, l'emprenedoria social, la inversió d'impacte, la inversió en criteris socials i de sostenibilitat. Però amb tot el que ho he estat comentant aquest matí, a mi em sorgeix un dubte i el llanço ara i segurament esteu treballant amb aquesta línia, i és arrel de la crisi del Covid i la situació que moltes empreses estan començant a implementar ja models híbrids de treball, on una part de la jornada es podrà desenvolupar a la llar i després una altra, o segurament es faran alguns dies presencials. Això també està canviant la realitat de moltes ciutats i moltes àrees metropolitanes on el talent està marxant a segones residències, està marxant fora de l'àrea metropolitana o de la gran ciutat, doncs perquè el teletreball precisament el que et permet és això. I la meva pregunta és com visualitzem l'àrea metropolitana al 2030, al 2040, si al final s'estableix un sistema de treball bastant diferent i perquè el sector serveis ho permet. No és com quan estàvem amb la industrialització o models industrials. És a dir, nosaltres, el model organitzatiu de les empreses de serveis s'ha basat en el model que nosaltres coneixíem del món industrial i estem veient que no té sentit. I, per tant, el meu plantejament és com es replantejaran tots aquests elements a 10 anys, 15 anys vista, si realment acaba succeint que el talent marxa de la ciutat, de l'àrea metropolitana, i aleshores els fluxos canvien moltíssim en quant a mobilitat i també en quant a renda disponible. Això és una de les qüestions que deixo. I respecte al que estàveu comentant aquest matí, sobretot, jo crec que al final estem parlant de problemes sistèmics, de problemes molt complexos, i problemes sistèmics i problemes complexos al final requereixen també de solucions complexes, sistèmiques, on la cooperació público-privada és més necessària que mai. I de cooperació público-privada es porta parlant moltíssims anys. De fet, jo vaig començar la meva carrera professional treballant en el món del desenvolupament regional el 2008-2009 i ja es parlava de la importància de la cooperació público-privada. Però jo crec que ara és el moment i ara estem en un punt on el sector privat realment ha comprès i ha entès de la necessitat de que es vinculi i de que aporti solucions a totes les problemàtiques socials i medioambientals.
I això es veu plausible si analitzes com el sector privat, com els inversors, com el sector financer està entrant en força, impulsant projectes, impulsant innovacions i sobretot impulsant també inversions en l'àmbit de la responsabilitat social corporativa amb criteris ESG o amb la inversió d'impacte. Si us fixeu només en el sector de les inversions, en el sector financer, actualment, el 2020, el mercat global d'inversió està al voltant dels 279 trilions de dòlars a nivell global, a nivell mundial. D'aquests, 39 trilions ja es fan en criteris d'ESG, buscant sobretot aportar solucions als problemes amb els ODS. D'aquests 39 trilions, a part tenim 1 trilió de dòlars que és exclusivament per a inversió d'impacte. Tot això s'ha anat desenvolupant amb molta força en els darrers 2-3 anys i, per tant, jo crec que ara és un bon moment per atacar totes aquestes problemàtiques que tenim com a societat, que tenim com a ciutadans, que tenim des de les ciutats i des de les àrees metropolitanes, per intentar atreure també tot aquest potencial del sector empresarial per a que ajudi a donar resposta. I per a mi és important, com ja he comentat abans, la innovació social, però sobretot com financem aquesta innovació social. I ara mateix hi ha instruments que es poden ficar sobre la taula. Un d'ells és la compra pública innovadora, que jo crec que encara ens falta, des del punt de vista de l'administració pública, apostar per aquesta tipologia d'instruments que ens permetin innovar i que permetin provar coses noves. Perquè et dic, jo crec que recorrint a les fórmules tradicionals ja s'ha comprovat que molts cops és difícil donar resposta a aquests problemes, perquè no recorrim a formes, hi ha solucions més innovadores i crec que aquí, per exemple, la tecnologia pot jugar un paper molt rellevant, perquè ara mateix la tecnologia pot aportar moltes solucions o podria ajudar a donar resposta a aquestes solucions. I després, amb molta força, també s'estan desenvolupant a nivell internacional instruments que s'anomenen els bons d'impacte social. I els bons d'impacte social, al final, el que ajuden és articular finançament privat cap a solucions innovadores, molts cops que s'implementen en l'àmbit del sector públic. Perquè per a mi la clau al final és com fem això realitat i es podrà fer realitat si som capaços d'atraure més recursos. I una forma d'atraure recursos molts cops és recórrer precisament en aquests instruments d'inversió d'impacte i socialment responsables que ens ajudin a canalitzar tota aquesta innovació, provant coses noves i veure si realment som capaços de poder dissenyar i sobretot implementar el que seria la ciutat i l'àrea metropolitana del futur. Sí, a més, tenint en compte que estem a les portes de l'arribada d'aquests fons de Next Generation també, és a dir, és un element més que facilita aquest context favorable per la inversió que comentaves. Exacte. I en concret, aquí a l'àrea metropolitana de Barcelona, disculpa, tenim un talent emprenedor brutal. Tenim molt talent emprenedor que ara està emprenent projectes d'impacte social i d'innovació social. Mira, un exemple, en l'àmbit de la construcció sostenible i accessible que comentàvem abans, els emprenedors de Privalia, Lucas Carné i José Manuel Villanueva, que ells van fer un gran èxit amb la seva empresa. Privalia, molts de vosaltres la coneixereu, es va vendre fa poc més de 2-3 anys a venda privé per més de 400 milions. Doncs ara han emprès un projecte d'emprenedoria social en l'àmbit de la construcció dels habitatges sostenibles i accessibles, on estan intentant industrialitzar i digitalitzar tot el que és la cadena de valor del sector, que és un sector bastant obsolet. Estan ja amb dos construccions aquí a l'àrea metropolitana i són un exemple clar d'innovacions que podrien aportar molt valor per fer vivenda sostenible, per fer vivenda més accessible i, sobretot, basant en la millora del que és el sector de la construcció que fins ara ha estat i segueix sent un sector bastant tradicional. Molt bé. Doncs, Francesc, si vols comentar alguna cosa. Sí, coincideixo amb la Maria i ara amb la Maite de que el diagnòstic que heu fet és molt complet i bastant complex, com era d'esperar, no? A la Maria en especial m'ha cridat l'atenció el fet que parlava d'estructures grosses i que només era, vol dir, més eficient. Ho comparteixo absolutament. Jo crec que hauríem de veure com es construeix
Com construïm una societat, i a Barcelona Metropolitana és evident que té moltes possibilitats, d'estructures petites que treballen en xarxa. La cohesió social la construirem no pas a partir de grans estructures, sinó al contrari, a partir de petites estructures o molt arrelades al territori, molt ràpides de resposta, molt adaptades a la realitat municipal, local, etc., però que a la vegada és capaç de treballar en xarxa, de treballar coordinadament amb aquelles estructures veïnes, amb aquelles institucions, organitzacions, persones que s'organitzen per fer coses, veïnes, de manera que acaben teixint un territori tramat, un territori cohesionat, un territori que realment s'adapta a les persones. Jo, com en aquest fòrum, com a representant d'Amics de Gent Gran, permeteu-me que faci una miqueta de focus en les persones grans, en la gent gran, i us parli, més enllà de diners, d'estructures, us parli de sentiments i de solidaritat i de persones. Al final, les estructures s'hi ajuden. Vull dir, necessitem habitatges que siguin modificables fàcilment, que siguin accessibles. Si són accessibles per totes les persones, també ho seran per les persones grans. Si tenim la capacitat de construir habitatges que no responguin només a un model de família i que a la vegada siguin adaptables als canvis de familiar que passa al llarg de la vida, segurament la persona podrà continuar visquent al lloc de sempre amb condicions de qualitat de vida. M'agradaria treure també l'element que ens ha posat sobre la taula la pandèmia, especialment a la gent gran, amb 3 elements concrets. Un, la pèrdua de drets o l'edadisme o l'estigmatització de l'edat. Recordeu el que va sortir a premsa a Madrid i a Catalunya de manera velada, la saturació del servei sanitari, el primer que va generar va ser una exclusió de les persones més grans de 80 per l'edat, en lloc de tenir present que l'edat biològica no té res a veure amb l'edat mental o les capacitats. Hi ha persones de 80 anys que estan plenament actives. No sé si recordeu una notícia que vaig veure fa molt poc a TV3. Ara no recordo l'edat, tenia 70 i pico, 80 anys, d'una persona que estava fent l'ascensió a l'Himalaya. O sigui, hi ha persones de 80 anys que mantenen les capacitats i, per tant, és un error absolut social a l'excloure'ls per l'edat. I al contrari, hi ha persones de 50 anys que tenen les capacitats més limitades. Per tant, jo crec que si alguna cosa hem de treure, i se n'ha parlat sovint, però jo crec que de la pandèmia, és el fet que no podem excloure les persones contra l'edat. Està als drets humans, vull dir, tothom ens ho sabem de carrereta, no excloure ningú per raó d'edat, sexe, condició social. I resulta que el primer que fem per prendre mesures per garantir la disponibilitat dels serveis sanitaris per les persones amb edat productiva, teòricament, o amb més esperança de vida, és excloure per raó de l'edat. Jo crec que això és una lliçó que hauríem d'evitar absolutament. Segona, el fet que també ha posat en evidència el Covid, i especialment al nostre entorn, és lluitar contra la fractura digital. Serveix per a les persones joves, òbviament, però també per a les persones grans. És a dir, l'aïllament que ha imposat el Covid ha posat sobre la taula que l'únic canal d'acompanyament a les persones grans, de lluita contra la soledat no volguda, era l'acompanyament presencial, l'acompanyament de proximitat i visites. Hem hagut d'inventar l'acompanyament digital, que les persones grans veiessin els seus familiars o el seu voluntari o aquella persona que li omplia la part afectiva a través de la pantalla. I aquí és on hem detectat les carències que té la societat a nivell digital. Òbviament, moltes llars de persones grans o no tenien internet, o no tenien internet de prou velocitat, o no tenien un smartphone, o tenien una tableta. Vull dir, jo crec que al futur i de cara als propers anys, a l'horitzó de 2030-2040, la metròpoli hauríem de veure com ampliem aquests canals de comunicació, aquests canals de contacte, de manera que fem accessible més enllà de la distància física. Parlem ara del Covid per allò imposat, però també la distància física de manera normal està present,
i les persones poden viure acompanyades, poden compartir experiències encara que físicament no ho puguin fer. Això no treu, i comparteixo, ho parlava ara la Maite, el fet de que siguem capaços de construir a l'àrea metropolitana estructures de comunicació, xarxes de comunicació que facin física, que facin accessible, facin més curts, les distàncies més curts les comunicacions, fins i tot les comunicacions, o sobretot les comunicacions no necessàriament en cotxe privat o en vehicle privat. O sigui, hem de veure com construïm una àrea metropolitana tova, acollidora, solidària, que permet les relacions entre les persones, que permet que cadascú tingui la seva unitat petita de convivència, la seva unitat petita relacional, però a la vegada que és capaç d'actuar en xarxa en altres unitats petites. Aquest seria un dels reptes que jo crec que tenim pel davant de manera potent. I, per últim, òbviament, està absolutament d'acord en temes de distribució de renda. La millor manera de construir una societat cohesionada és que la renda no s'acumuli en algun territori, amb algunes persones o amb algunes empreses, sinó que veritablement tingui una distribució molt més democràtica i, per tant, abasti tot el territori. Vull dir, arribi a, deia la Maria, no recordo el municipi petit que deia, doncs abasti també aquells municipis. I ja no tant per renda per habitant, sinó per que allò que s'inverteix en aquell territori, si veritablement el connecta amb la resta de territori, l'està enriquint directament. I no hem de mirar tant distribució de renda per habitant, sinó distribució de renda per necessitats. Si aquell territori necessita més inversió, doncs perfectament. Jo recordo ara una meva vida professional ja llarga a País Basc, quan parlàvem de les diputacions, que sabeu que inverteix als territoris, Guipúscoa em deia, clar, Àlava pot tenir més equipaments perquè no té carreteres a construir, no té túnels a fer a les muntanyes. Guipúscoa, com que hem de fer túnels a les muntanyes, hem d'invertir molt més en muntanyes. Doncs aquesta realitat que la inversió no es pot comptar per habitants, sinó per necessitats de territori, ha d'estar present a les polítiques públiques. I la manera que el territori estigui cohesionat és que l'urbanisme, les comunicacions, els habitatges, etc., siguin confortables i bons. I, òbviament, la política de rendes. Amb això tanco per no acaparar més terreny. En la gent gran, el que estem preocupats, a banda, òbviament, de la solitud no volguda, és el fet que al final, si recordeu, la darrera crisi la van pagar la solidaritat familiar, especialment les persones grans. És a dir, que les joves no tinguessin recursos va fer que moltes joves tornessin a casa dels pares que tenien mal que mal algun ingrés, era l'únic ingrés fix que tenia la pensió, i atapeint l'habitatge, obligant a tornar a un modus de vida complicat i compartint aquesta renda petita de l'avi en les persones grans. Home, crec que un repte és la distribució de renda que faci que cada unitat de convivència pugui viure de manera autònoma i amb les seves necessitats bàsiques cobertes, que no calgui recórrer a la solidaritat familiar perquè no són capaços de donar una resposta a la solidaritat col·lectiva a nivell d'institucions. Amb això tanco, continuo la conversa, perquè és molt interessant. Gràcies per convidar-nos també. Moltes gràcies. Bé, us demanaria, sisplau, si podeu fer les intervencions més breus per donar temps que pugui participar tothom. I us recordo això, que quan aneu intervenint podeu sortir per deixar espai també a la resta de participants. Qui vulgui ja es pot anar afegint també als espais lliures i presenteu-vos quan feu la vostra intervenció, si us podeu presentar perquè la gent sàpiga qui sou i contextualitzar una mica la vostra intervenció, perfecte. Per tant, us animo, hi ha 2 seients lliures, per tant, qui vulgui afegir-s'hi a la conversa, doncs endavant, i sisplau les intervencions, si les podeu fer més breus, perfecte. Cristina, si vols continuar. Sí, en primer lloc, doncs, gràcies per convidar-nos. Jo vinc en representació d'una entitat social, concretament amb qüestions d'acompanyament a persones amb discapacitat i trastorn mental.
I després d'escoltar tot això, la veritat és que al principi a mi això em venia molt gran. Dic, ostres, i jo aquí què puc aportar, no? Perquè aquí hi ha molta experiència, molta gent que en sap molt, no? I que fa uns anàlisis molt profuns. I llavors jo crec que potser la meva aportació, modesta aportació pel que represento, és com es viu això o com es pot encaixar tot el que les conclusions que s'han dit des del punt de vista de les organitzacions socials. Aquí ha sobrevolat una idea general que parlava que el repte que tenim ara és la transformació social. És un gran titular, però exactament què vol dir això? Tu quan al principi deies que havíem de parlar de quines amenaces i quines oportunitats tenim després d'aquesta diagnosi, jo crec que aquesta és l'oportunitat. I coincideixo també amb la Maite, crec que es diu, que és Ship2B, que justament ajuda a accelerar projectes de base social per la innovació. A mi, per la part que em toca, el que estem detectant és que hi ha un abans i un després de la pandèmia, no falta ser gaire intel·ligent per veure això, però sí que ens ha passat que els col·lectius que ja eren vulnerables ara ho són encara més. Estem amb una doble vulnerabilitat. Però també això ens suposa també un repte perquè la gent, la mirada de les persones ha canviat després d'aquesta pandèmia. Potser estem més ja proactius a fer canvis, a comptar potser amb les organitzacions socials per iniciar projectes i aquí és on hi ha el rol. Jo, per ser breu i donar també pas a la resta de companys, jo apuntaria com diferents aspectes que cal tenir en compte dins d'aquesta transformació social. Primerament, les sinergies. Estem en un moment on les sinergies, les aliances, els acompanyaments, crec que han de ser la clau del futur i així ho estem vivint des de les organitzacions. Però no sinergies no només entre nosaltres per fer els territoris cohesionats, que també comentava el Francesc, sinó entre administracions público-privades, entre entitats socials i empreses. D'aquesta manera, cadascú aporta la seva experiència i acabarem potser també des del punt de vista social, també acabarem emocionant. Al principi, una de les conclusions que es deia, que me l'he anotat perquè m'ha interessat, que s'intenten trobar projectes comuns que emocionin. Potser la part emocional és la que aporten les persones. Els papers, els documents, al final són papers, però les persones són les de les emocions i aquí és on tot l'àmbit social pot aportar aquesta emoció. Una altra cosa important i que no sé si s'ha treballat molt és a l'hora de fer aquesta transformació social posar la persona en el centre d'interès. Aquí es parlava de fer que els municipis estiguessin adaptats a les persones i no al revés. Doncs això és posar la persona en el centre, l'atenció a què necessita la persona i a partir d'aquí teixim tots els serveis i totes les millores que s'han apuntat anteriorment. I després crec que a l'hora d'establir els plans estratègics hem de tenir en compte el que ha passat ara. O sigui, aquesta pandèmia ha modificat la vida, ho deia abans la companya, d'aquí 15 anys què ens trobarem? Perquè hi ha gent que ja no viu a les ciutats, com afrontaran les ciutats la fuita de talent, però com afrontarem tots aquesta nova realitat. O sigui, a l'hora de teixir aquests plans estratègics, a l'hora de teixir aquesta transformació social, tenint en compte el que està passant ara i el que està per venir. I l'últim apunt, i que ens toca directament a nosaltres, és aquesta pandèmia el que ha portat i portarà és qüestions de salut mental. Hi haurà un increment en aquest sentit i això ho hem de tenir en compte, s'ha de tenir previst i això com ho gestionarem des dels municipis i quines estratègies es faran en aquest sentit. Jo apunto aquests temes i si voleu després continuem el debat. Moltes gràcies per l'oportunitat que ens heu donat de tenir veu en aquest conjunt. Sí, gràcies. Penseu que també podeu tornar a participar, vull dir que podeu entrar i sortir quan vulgueu. Maria, si vols continuar? Sí, no sé si em sentiu? Sí, sí, endavant. Bueno, contenta d'estar avui aquí perquè a mi em va tocar escriure un paper i mentre l'escrivia un té la sensació que és més un monòleg que no pas un diàleg i a mi m'agrada més els diàlegs, amb la qual cosa contenta avui de poder estar aquí. A mi m'agradaria posar l'accent en 3 coses. Una és que estem acabant o esperem transitant aquesta pandèmia. Hi ha algunes coses que segurament
canviaran i s'afegiran, però jo sóc dels que creu que tots aquests canvis tan radicals en les maneres de treballar i tot això anirà diluint-se amb el temps, perquè al final, quan parles amb la gent que es dedica a dissenyar els espais corporatius d'empreses, etc., no és tan radical el canvi, perquè traslladar la gent a treballar a casa seva de manera permanent és bastant complexa. Per tant, diguem-ne que ni serà 0 ni serà 100, sinó que anirem trobant espais intermedis. El perill que té això és que no podem perdre de vista que els espais urbans, les ciutats, de la mida que siguin, són espais on la gent que habitualment té menys oportunitats va en busca d'oportunitats i, per tant, els que es poden permetre el luxe d'aquesta segona onada de suburbanització són, una vegada més, els que tenen més recursos, més formació, etc. Perquè els altres segueixen necessitant precisament espais de complexitat i d'intensitat urbana per resoldre el seu dia a dia. I el perill llavors està en que aquestes ciutats es converteixin en espais on exclusivament trobem la gent o les persones amb més vulnerabilitat entre ells. I per això jo en l'escrit vaig ser una de les crítiques, diguem-ne, amb el tema del pla de barris. No perquè estigui en contra del pla de barris, sinó perquè crec que hauríem de tendir precisament a que aquests barris on es van fent aquestes actuacions, i molts d'ells són barris que ja portem més de 30 anys posant-hi diners constantment i, per tant, no són nous, sempre són els mateixos, ens atrevim d'una vegada a fer intervencions una mica més radicals. Perquè són barris on majoritàriament hem actuat sempre amb equipaments, amb l'espai públic i en polítiques socials, però no ens hem atrevit mai a entrar en les tipologies de l'habitatge, a diversificar la població que hi ha. I de la mateixa manera que crec que no seria saludable per un Barcelona demà seguir pensant en una metròpoli de centro i perifèria, perquè a nivell de regió metropolitana no va de centro i perifèria, és policentrisme puro, amb uns espais urbans complexes, amb mini, diguem-ne, reproduccions en altres escales més petites, també d'una relació entre un espai de més centralitat i uns nodes al seu voltant, però que no tenim mecanismes que facilitin la cooperació en aquests espais. La Maite parlava d'exemples de cooperació público-privada. Un dels problemes que tenim en aquest país és que els instruments fiscals no són tan innovadors com en altres llocs. Per tant, si tenim clar que s'ha de facilitar i propiciar una cooperació entre diferents espais urbans, entre diferents nodes urbans d'aquesta regió. Que aquesta cooperació pot prendre tantes formes i tanta... Això que el Truyen fa molts anys en parlava de geometria variable. Poden tenir tanta geometria variable com vulguem. L'hem d'orientar a projectes, que deia la Maria Cisternes, i amb això estic d'acord amb ella. L'hem d'orientar a accions concretes, perquè és la manera de construir aquestes cooperacions. Necessitem innovar en temes fiscals, necessitem... A mi no m'agrada utilitzar la paraula governança, crec que necessitem nova manera de fer política, no governança, política, i diria que necessitem també una mica més de valentia per començar a trencar determinats tabús en aquests espais i en aquests barris on actuem amb el pla barris, perquè una de les preocupacions que jo tenia escrivint el paper és que estem parlant del 2030 i del 2050. Y cuando ves las barbas de tu vecino cortar, pon las tuyas a remojar. Nosaltres tenim una bomba de rellotgeria en els nostres municipis, de futures banlieues, etc., i no estem donant la talla. No estem posant la intensitat que serà necessària per no trobar-nos que, per una banda, tindrem una població efectivament envellida quan el baby boom comenci a jubilar-se, però tindrem una població molt més heterogènia, molt més diversa, de gent que arribarà dels 30 cap a baix, amb uns problemes que ja veiem ara d'atur juvenil, d'expectativa de vida, etc. I això s'ha de començar avui, perquè és avui que construirem aquest futur, diguem-ne, més cohesionat i més integrat. Gràcies.
Sí, gràcies, Maria. Jo, aprofitant que estàs aquí i que hi ha hagut aquesta proposta la setmana passada d'aquest hipotètic pla de barris metropolità i que s'ha anunciat fins i tot una dotació econòmica per part de l'Ajuntament de Barcelona, del municipi de Barcelona, i en la lògica aquesta d'anar concretant, no? I identificant aquestes oportunitats, etc. Com valores aquesta proposta també? No sé, quina forma creus que hauria de tenir aquest pla metropolità, si és convenient, si no? El Marc riu i pensa, apa, fica't en el liu. Contenta de veure't, Marc. A veure, o sigui, jo no tinc... A veure, anem a pams perquè no vull que es malinterpreti. ¿Vale? Diguem-ne que focalitzar recursos en determinats espais del territori em sembla positiu. El que em sembla és que hi ha una certa... Tot i que és evident que han anat canviant, perquè el pla de barris té més dimensions que exclusivament la urbanística, però hi ha una certa inèrcia en la manera d'operar en aquest tipus de barris. La meva pregunta és, si sempre ens preguntem el mateix, sempre ho mirem de la mateixa manera, sempre obtenim la mateixa resposta. I a mi el que em preocupa, i en el document que escric us en proposo un parell de lectures, és aquest concepte a la ciutat de llegada. Quan mirem molts d'aquests barris, la població que hi ha ara pot tenir estadísticament el mateix perfil que la població que hi havia hagut abans, però no necessàriament és la mateixa població. I són espais que cada vegada que hi ha una crisi se'ns cauen amb tots els indicadors. Llavors, la meva pregunta és, estem segurs que la manera d'invertir i de resoldre definitivament aquest tema és mantenint-los en la UCI amb més i més recursos constantment, etc., o hem d'optar per qüestions més radicals? Què vol dir més radicals? Més radicals és atrevir-se a modificar les tipologies dels edificis d'habitatge i generar habitatges diversos per tenir població diversa. Perquè i algú pot dir, està parlant de gentrificació. No, jo no estic parlant d'expulsar a la gent a la força, però és evident que hi ha barris en el nostre àmbit metropolità on s'han fet històricament intervencions que no ha suposat fer fora la gent de qualsevol manera, sinó de donar oportunitats, perquè la diferència és que en molts d'aquests barris la gent arriba perquè no té on triar, és a l'últim punt, són els que no trien mai on van. I el que jo pregunto és, podem intentar anar un pas més enllà? Perquè tots sabem com són aquelles edificacions i anem posant pedaços. Llavors, em sembla bé que es faci a escala metropolitana? Sí, em sembla molt bé. Crec que és necessari? Sí, perquè la ciutat de facto és la metropolitana. Crec que és el mateix model? No, crec que hem de ser una mica més ambiciosos. Crec que hem d'anar a ficar en mà dels espais dels habitatges, de les tipologies d'habitatges, sense por i sense, diguem-ne, i sense autocensura. Que això vol dir que ens passarem del que li passi a les persones? No, però si això no ho farem, no ho hem fet mai. Però llavors ens parem nosaltres mateixos de ui, és que això no es pot tocar. Bueno, doncs fent tot l'altre, el que veiem és que al final del dia és condició segurament necessària, però no suficient per erradicar-ho totalment. I aquí hi ha molta feina i, evidentment, això és sistèmic. I la Maite també ho deia, no hi ha solucions màgiques, ni el que estic dient jo possiblement sigui la solució màgica. Però em sembla que és una bona notícia, però que podria venir acompanyada d'un plantejament, jo demanaria un punt més ambiciós. Moltes gràcies. Doncs, Marc, recordeu presentar-vos quan feu la intervenció i bé, que siguin curtes les intervencions perquè ens estem quedant sense temps i a veure si que tothom pugui participar, que vulgui. Molt bé, Sergio. Jo intento ser molt breu. Jo soc en Marc Garcia, soc enginyer de camins. L'equip del Pla Estratègic em va demanar, doncs, em va fitxar per fer la figura del que se'n diu el coordinador del comissariat. No m'enrotllo sobre això, diria. En definitiva, soc un més d'aquest equip gros, al que pertanyen també el Benet i la Teresa, que estem aquí intentant aportar el millor de nosaltres per construir
aquest compromís Barcelona demà, horitzó 2030, diríem, que vingui a respondre a totes les necessitats, diríem, i posi les bases d'aquest futur, d'aquest nou pla metropolità. La meva intervenció era en aquesta direcció, diríem, de cara a la construcció d'aquest pla. El Benet ens ha fet, diríem, un tast de lo ric que està resultant, diríem, tot aquest procés de jornades inicials, jornades territorials, aquest mateix fishbowl en el que estem ara, de cara a emergir, per una banda, els elements d'una diagnosi de cadascun dels àmbits temàtics en què hem dividit la metròpoli, si és que això es pot fer, diríem, però metodològicament és l'aproximació que hem fet. I segon, per on podrien ser, diríem, les pistes, les propostes, línies d'actuació, etc. Metodològicament, dic perquè això a mi m'interessa molt i crec que és importantíssim i que crea i que fa que aquest pla sigui una mica diferent d'altres plans. Aquest pla, diríem, el que vol fer és, a partir d'aquesta diagnosi, fer un salt i plantejar la seva part propositiva en termes de missions, diríem. I jo crec que molts de nosaltres, i jo m'incloc, no som experts, diríem, en això del que són les missions. Aquest és un concepte que fa uns 5 anys que roda la literatura científica, la Mariana Mazzucato, diríem, és la popi d'aquestes qüestions i segurament, i això ens hem de fer, diríem, un curset accelerat, diríem, sobre el que són les missions. Però intuïtivament les missions, diríem, són idees que engresquen, diríem, que engresquen al comú dels actors, diríem, tant la gent que les ha de protagonitzar, diríem, com la gent que s'hi ha de beneficiar. La Mariana Mazzucato, diríem, en un paper de fa 2 o 3 anys, deia que la missió arquetípica dels americans, diríem, va ser enviar un home a la Lluna, no? Una mica en plan votat, diríem, perquè s'entengui, no? Diríem, era una idea que en el seu moment a una societat determinada, amb uns interessos determinats, els va engrescar. I tot això, diríem, per poder-ho fer possible, va implicar un seguit de projectes, no? La construcció d'un centre espacial, la construcció, diríem, d'un coet determinat amb una capacitat propulsora determinada, la construcció uns trajes especials, etc. D'alguna manera, la intuïció que ha tingut l'equip del PEM, diríem, és que per engrescar-nos nosaltres mateixos, diríem, en aquesta mena, diríem, de desassossec general en el que vivim actualment, aquest nou pla estratègic l'hem de formular en missions. I, per tant, tenim una feina, diríem, important i jo diria delicada, alhora que engrescadora per davant, de cara, diríem, a convertir tot això que ha emergit, diríem, com un diamant en brut en aquest procés participatiu i està emergint encara també avui, en missions de les quals es desprenen els projectes que venen a posar solució, diríem, a totes aquestes problemàtiques que s'han posat de relleu. Gràcies. Moltes gràcies. Bé, doncs ens queden més o menys un quart d'hora. Us animo a entrar, tots aquells que vulgueu dir alguna cosa. Bé, endavant, Teresa. No sé si ara em sentiu. Ara sí, ara sí. Gràcies. Menys mal. Bueno, jo també molt breument volia apuntar 3 idees que crec que són idees potser més transversals, més globals, que afecten a la metròpoli cohesionada, però crec que afecta a totes les metròpolis i el que seria el disseny del pla estratègic. Una és el tema dels objectius a curt, mig i llarg termini. Crec que en les missions i en els projectes concrets, tal com ja apuntava el Marc, hem de poder visualitzar els 3 escenaris. Evidentment, hem de tenir les llums llargues posades perquè tenim reptes que són complexos, tenim causes estructurals que no es poden solucionar d'avui per demà, però hem de poder anar fent passos conjuntament perquè tenim problemes sobre la taula molt greus. A les nostres ciutats tenim persones dormint al carrer, demà es torna a fer el recompte a molts municipis de l'àrea metropolitana, tenim gent que continua sense poder empadronar-se sense domicili fix,
Llavors, crec que aquí hem de poder ser estratègics i donar respostes a situacions molt greus a mesura que anem plantejant altres escenaris a llarg termini. I després, dues idees més. Una és la de la representació i la participació. Crec que aquí tenim tots un repte també en com fem que tothom es senti representat en els projectes, en les missions, en els plans. Evidentment, han de ser molt participatius, molt oberts, però hem de poder encabir que tots els actors i tots els agents es puguin sentir representats i poder donar aquests espais d'alguna manera. Tant a la societat civil organitzada, els moviments socials, estic parlant evidentment també d'entitats socials, d'entitats privades, i crec que aquest és un repte. I l'altre és el de les pròpies persones afectades, que tampoc podem oblidar-les. Aquí estem parlant de gent gran, estem parlant de persones migrades, estem parlant de dones, estem parlant de joves que queden fora del circuit. Llavors, d'alguna manera, hem de poder donar-los veu i hem d'innovar. Aquí sí que hem d'innovar en quins espais de participació fem perquè aquestes persones ens puguin dir, perquè al final totes les accions que fem estem pensant en la persona. Ho deia abans la Cristina, la persona està en el centre de les nostres polítiques i d'alguna manera no podem decidir per elles i no podem deixar d'escoltar-les. I potser els sistemes que hem tingut fins ara de participació no han estat efectius per recollir realment la seva veu. Ho hem fet sempre a partir d'altres representants. I per tant, aquí crec que també hi ha un repte que com a metròpoli i com a PEM hem de poder buscar la manera que els beneficiaris dels projectes i de les accions realment participin des d'un inici en la cocreació de tot això. Moltes gràcies. Bé, reitero que us animo a entrar, a aquelles persones que vulguin aportar alguna cosa al debat. Estem als darrers minuts. Bé, Benet, si vols comentar alguna cosa més. Jo feia una entrada d'emergència, en realitat, per si a Tere no la sentíem igualment, però sí que hi ha un parell d'idees que m'han semblat interessants i que surten i que de fet reflexen debats que han estat molt presents aquests dies. Vull dir que de fet, quan la Maria Cisternes al principi d'avui deia més o menys que les coses més petites o a escala més petita poden ser més eficaces, vull dir que jo no sé gaire si poden ser més eficaces o no, el que segurament és veritat és que estaran més o millor adaptades a les necessitats particulars i li compro molt que ja hi ha moltes estructures que fan coses molt semblants i per tant que hauríem d'evitar duplicitats, però en tot cas hi ha una tensió que hem acabat de resoldre bé en aquests dies, que és entre una cosa que ens sembla desitjable, que és un model de provisió de benestar o de serveis més o menys descentralitzat amb la necessitat que hi hagi una certa harmonització de recursos i de carteres. Hi ha una altra qüestió, que és que jo no sé, em sembla que era Santa Coloma de Cervelló que esmentava, però que hi ha municipis que no són capaços de fer determinades coses perquè no tenen la dimensió mínima. I per tant, més enllà dels mecanismes redistributius que establim, està clar que hi ha qüestions que sense una certa coordinació intermunicipal no passaran perquè hi ha un gruix molt important de municipis, de fet dèiem en algun moment, que són 3/4 parts de municipis que tenen menys de 20.000 habitants i, per tant, els seus recursos, la seva capacitat administrativa és molt limitada i, per tant, caldrà que establim uns certs mecanismes per coordinar. Jo, en tot cas, afegeixo només una cosa. Jo no he esmentat a la Maria Buigas, que ha estat molt audaç, de posar aquesta crítica al pla de barris, però en tot cas hi ha una cosa que no hem parlat gaire ni tan sols en aquests debats. Vull dir que hem parlat de l'opció d'invertir en persones, i és una cosa, i de l'opció d'invertir en territoris, i és una altra, i la Maria posa una cosa interessant, que és, a banda d'invertir en persones i en territoris, toca invertir per generar un cert mix social, un cert barri, que els barris importen, i això no hi ha estat gaire, ho ha dit la Maria prou, i pensant en això em sembla que és una idea que és important que quedi aquí, que aquí posi. D'acord, moltes gràcies. Bé, doncs anem acabant ja. Si vols, Joan, fer la teva intervenció. Bé, i Ariadna, i ja tancaríem. Jo seré molt breu. Jo, de fet, no tenia pensat intervenir. Segueixo aquest procés de debat de Barcelona Demà, diguem-ne, com a oient i com a interessat amb el tema, perquè ara estic d'assessor a l'àrea de desenvolupament de polítiques urbanístiques d'aquí, l'àrea metropolitana, i sí que, només no vull enrotllar-me massa, només
posar sobre la taula, trobo faltant posar sobre la taula el treball, i és el que vull fer aquí, és posar en valor el dipòsit de coneixement que suposa el treball d'anys de feina del Pla Director Urbanístic Metropolità, amb gent molt capacitada, amb gent experts, amb molta matèria, molta feina feta, i que trobo a faltar que en tots aquests debats no hi surt. Una mica estic reclamant, diguem-ne, el fet de que hi hagués més presència d'aquest treball, ja sigui pel que sigui, per criticar-lo, per criticar el marc, per criticar el que s'ha fet, o sigui, les alternatives que s'estan proposant, pel que sigui. Però que és una feina que val la pena que la posem sobre la taula i que ara que encara està en procés de redacció de cara a la seva aprovació inicial, doncs també és un bon moment per rectificar coses o per aportar idees i coneixement. Simplement això. Moltes gràcies i endavant. Gràcies, molt d'acord amb això, de tenir més present el PDU metropolità. D'acord. Ariadna, si vols comentar alguna cosa. Em sentiu ara? Sí, endavant. Bé, en primer lloc, moltes gràcies a tothom perquè crec que han sorgit temes molt necessaris, a part d'interessants, i crec que en aquest sentit el debat està funcionant. Jo parlo una mica des de la perspectiva de jove, més que com a consultora, perquè crec que és important que tinguem en compte les necessitats dels joves en aquests entorns. Per exemple, s'ha parlat a nivell d'habitatge. L'habitatge ara mateix per la majoria de joves que no només ja parteixen d'unes condicions precàries en tant que joves, sinó que la crisi econòmica també els ha castigat especialment, fan que potser els lloguers del centre de Barcelona siguin pràcticament inassumibles i molts potser hagin d'optar a viure a la zona metropolitana, que és una opció que, d'altra banda, pot generar una major qualitat de vida, però sí que necessita reforçar el que són els sistemes de transports, reforçar l'estratègia d'habitatge sostenible, potser dedicat a espais compartits. Els joves normalment comparteixen habitatge amb altres persones, llavors també podem tirar cap a aquest cantó. I en aquest sentit també jo crec que començar a treballar la consciència metropolitana en els joves d'avui també farà que aquesta aposta que està fent la ciutat per entendre's en clau metropolitana, si som capaços d'incorporar-hi la veu del jove, doncs també aquests joves podran actuar en aquesta clau metropolitana que estem impulsant. Per exemple, perdoneu que no recordo exactament qui ha mencionat el tema de l'emprenedoria de dos joves de l'àrea metropolitana, doncs per què no iniciem espais d'emprenedoria a l'àrea metropolitana que permetin que els joves puguin veure un incentiu en ampliar els seus horitzons i no només voler potser viure al Raval o al Gòtic, sinó ampliar i dir, doncs mira, jo prefereixo viure a Terrassa perquè hi ha un centre d'innovació o hi ha un centre de cocreació que m'interessa moltíssim. Crec que en aquest sentit generar oportunitats en aquest lloc que típicament hem anomenat perifèria també pot contribuir a generar molt més valor a nivell de ciutat. Llavors, no sé si m'estic allargant molt, però aquests eren principalment els meus punts. Molt bé, moltes gràcies. Bé, doncs, si no hi ha ningú més que vulgui fer una breu intervenció, passaríem ja al tancament de l'acte. Per tant, us demanaria, Benet i Teresa, que us mantingueu en les pantalles i demanaria a l'Oriol Estela i la Irene Navarro del Pla Estratègic Metropolità que entrin per fer el tancament d'aquesta sessió. Si esteu per aquí, sí. Molt bé, doncs endavant, Oriol, quan vulguis. Bé, doncs res, per la nostra part agraïm moltíssim la feina que s'ha fet durant tots aquests dies, la feina del comissariat, que jo crec que el resum i l'explicació d'aquest resum, que no era gens senzill, doncs jo crec que ha estat molt valuós i que ha permès després introduir tots els temes a debat en aquest experiment. Recordem que això és la primera vegada que ho fem i amb aquesta eina volem agrair molt a la gent de
Runroom, que és qui ha desenvolupat aquesta eina, perquè també ens ha fet algunes adaptacions, entre elles la traducció al català. I, evidentment, gràcies, Sergio, també per conduir el debat i esperem que a partir d'ara, que és quan comença la feina d'anar aterrant i concretant el que ha anat sortint en aquests debats, doncs comptar amb tots i totes vosaltres. Per part meva, res més, l'agraïment i deixo a la Irene que tanqui l'acte. Molt bé, gràcies. Irene? Res, no m'allargaré perquè ja és hora d'anar tancant, però reitero l'agraïment a totes les persones que han participat, tant activament com que ens han estat seguint a través d'aquesta eina. Faig alguns recordatoris, hem gravat aquesta sessió, per tant la penjarem a la plataforma barcelonademà-participa.cat, on tenim tot el repositori del que ha anat passant durant aquestes 3 setmanes, tant els vídeos de les jornades inicials com de la jornada territorial, com els debats que s'han anat iniciant de forma asíncrona, i que també animem a tots els que ens heu seguit avui i que ens seguiu posteriorment amb la visualització del vídeo a entrar-hi via processos de Metròpoli Cohesionada i continuar aquests debats que, evidentment, aquestes 3 setmanes han servit per donar tot aquest impuls i treure'ls, diguéssim, de la nostra treball intern per participar per tothom i que sempre diem, això només és un punt i continuar en la definició de les missions que hauran de portar-nos aquest compromís metropolità cap a també tenir una metròpoli cada cop més cohesionada en el 2030. Molt bé, doncs moltes gràcies. Seguim doncs amb aquest procés i res més. Tanquem aquest acte i fins la propera ocasió. Moltes gràcies a tothom. Moltes gràcies. I ens veiem en el proper cicle de la Metròpoli Intel·ligent a partir del 3 de juny. Perfecte, molt bé. Gràcies. Gràcies. Adéu. Adéu.